Hola, Victòria. I doncs jo ja tinc una gana en aquesta hora, que aquí vos prepararem un sopar avui, un sopar un poc consistent, o no? Sí, pel dia que fa crec que anirà perfecte. Avui prepararem un arròs sec, un arròs sec que combinarem amb mar i muntanya, que serà amb cefalòpets, que serà amb, com hem dit abans, amb el pop i el calamar, cuixot d'aquí a Menorca, i també acabarem amb uns fumats que estan escalivats. Va, el primer que començam a fer, què és això que han de fer? Perquè extregui tot el seu aroma, el cuixot, i tota la seva grassa que ens aportarà, primer de tot és el que farem és daurar-lo, és solament que extregui-ho de volta i volta i el traurem tot d'una. Un arròs en cuixot, jo això no ho havia vist, no ho havia vist ni sentit mai. Sí, són arrossos singulars que a vegades m'agrada experimentar i el que hem vist és que el pop i el cuixot tenen, doncs... Casen bé. Casen molt bé. Sí, sí. D'aquí jo, Victòria, cada dia prenc una cosa nova. També pensa que hi ha els escalivats, que el pop amb el pebrot també és una cosa. Aquí vos farem una mescla avui. No sé si heu vist abans ja els ingredients. Tenim aquí un escalivat, aquest pop, aquest calamar. I ara el que fem és treure aquesta grassa. Veieu, veieu com queda? Veu? No vull que es desfaci, perquè això entrarà al forn així. I això és, això és la meitat per persona. D'acord. Vale? I això ara simplement treu aquest greix i això ho reservam per després posar al forn. Per després posar al forn. Ara el traiem. A veure, ja vull te vull ajudar. Ara que necessites? Ara ja necessitaré el calamar. El calamar, idò. Fixeu-vos que hi ha la matèria grassa corresponent. No l'hem de... És fonamental que la mantinguem. El calamar agafaràs gustet de que cuixot. Exacte, exacte, exacte. Cuixot o botifarró? Perquè jo l'haig dit cuixot i ara no sé si és cuixot o botifarró. Jo crec que... Podria fer-nos les dues coses. Jo crec que és correcte les dues coses, però en aquest cas té més aspecte de botifarró. Va, ja ho sabeu. Això triau, o cuixot o botifarró. Sí. Les dues opcions serien factibles. Aquí li donem un puntet en el calamar. Sí, aquí l'hem de saltejar, foc intens, el calamar demana un foc intens perquè no tregui tot el seu suc, d'acord? I un cop... I aquí tenim el mar i muntanya que mos de... Comencem a tenir el mar i muntanya, d'acord? Penseu que també el mullarem, el seu brou corresponent, en aquest cas és un brou... Quin brou li posam en aquest arròs? Doncs mireu, és un brou de pollastre blanc. Aquest és aquí i aquest és el que s'està coent aquí. I és aquest brou que... Un brou fet aquí a casa, sota tothom, qui més qui manco, sabem fer un brou. És fonamental, eh? Fins aquí arribam. Que el brou sigui bo. El punt de l'arròs, el brou i... la matèria grassa. No ha de ser, no n'hi ha d'haver de més, però tampoc n'hi ha d'haver ni de manco. Quan tenim aquest calamaret així que ja comença... Ja aquí el color, i comencem a posar-li ja un dels bulbs que a mi m'agrada treballar, que és l'escalònia. És una ceba més petita, no és tan agressiva com la ceba valenciana. I això es troba a qualsevol mercat? Actualment sí. I això ho podríem fer en ceba normal o no? Perquè jo havia sentit que ceba a les paelles hi ha gent que no n'hi posa. És totalment correcte, però a mi m'agrada posar-li amb una quantitat mínima. Una quantitat mínima. I això també, que quedi aquest color dauradet... Sí, sí, que vagi daurant, d'acord? Una cosa, Miquel, perquè veiem aquí que tenim aquest pop. Jo vull que donis qualque consell aquí en els espectadors. Un pop, aquí aquest pop ja està fet. Com el feim en el pop abans de posar-lo a la paella? Bé, com podeu observar, és un pop que té un calibre bastant gruixut. Aquest pop no és mediterrani, òbviament, és gallec. Aquest pop, normalment, si el tinguéssim cru, el posaríem amb una aigua abundant, aigua bullint, i primer de tot l'espantaríem tres vegades. Què vol dir això de l'espantar? Doncs submergir-lo... tornar-lo a pujar, submergir-lo, és per trencar-li una mica el nervi. Jo havia sentit que se l'ha d'assustar en el pom. Sí, exacte. Escolta, Victòria, si t'assembla bé, aquí amb el calamaret, el pop a punt de posar-ho, nosaltres m'ho anem un momentet i tornem tot d'una i vos mostram com continua aquesta recepta. Molt bé.